hem de vetllar per aquest dret a l'habitatge en un moment clau i que, per tant, havíem d'assegurar que les polítiques d'habitatge no eren subjectes a canvis de forma anual i, per tant, polítiques conjunturals, sinó polítiques estructurals, amb voluntat política des del país, des del municipi. L'Ajuntament de Girona i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya han signat un conveni de col·laboració aquest matí per millorar el servei de l'Oficina Municipal d'Habitatge. L'acord suposa una injecció econòmica i també més estabilitat, ja que té una durada de 4 anys. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. El consistori celebra el conveni, ja que ajudarà a gestionar millor la demanda d'ajuts que en els últims anys ha anat en augment. De seguida ho veiem amb més detall, abans però fem un repàs a la resta de notícies destacades d'avui dijous 13 de juny. Quatre dels 9 detinguts en una operació antijihadista a nivell estatal són de Salt. Durant l'operatiu es van requisar nombrosos arxius i material informàtic. Han estat traslladats a Madrid per passar a disposició judicial. La Universitat de Girona ha acollit aquesta setmana l'acte Les lliçons de la càtedra, amb Joaquim Corbet. Corbet és un reconegut grafista, editor, escriptor i fotògraf gironí que compta amb nombrosos premis. El Girona deixa encarrilats els dos primers fitxatges de la temporada. El club gironí ha tancat l'acord amb el central txec Ladislav Krejci i amb l'extrem uruguaià Luciano Rodríguez. D'altra banda, Aleix García serà la primera sortida. Ho dèiem fa un moment, l'Ajuntament de Girona i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya han signat un conveni de col·laboració. Permetrà que l'oficina local d'habitatge funcioni millor i que la Generalitat doni una ajuda econòmica per reforçar-la. De les 119 oficines locals d'habitatge que hi ha a Catalunya, 116 ja han signat aquest conveni, l'última la de Girona. L'acord homogeneïtza els serveis de totes les oficines, ja que l'Agència de l'Habitatge havia detectat que no tots els locals prestaven els mateixos. El conveni, a més, inclou una ajuda de fins a 200.000 euros anuals per l'oficina i té una durada de 4 anys. Sabem que durant 4 anys aquestes persones que estan a les oficines podran continuar i podran fer el seguiment d'aquells tràmits i aquelles prestacions que estan fent. I per tant, doncs, amb això complementàvem el que també des d'aquí, des de l'Ajuntament, s'estava fent i es donava aquest suport, aquestes garanties i aquesta tranquil·litat, que jo crec que això s'ha de reflectir i es reflectirà, òbviament, amb una millora, amb una atenció i amb un assessorament cap a la ciutadania. Fins ara, el conveni entre els dos organismes tenia una durada anual, fet que no permetia una bona planificació del personal i dels serveis que es necessitaven. L'Ajuntament celebra aquest acord com un pas més en les polítiques d'habitatge que està impulsant. Hem de vetllar per aquest dret a l'habitatge en un moment clau i que, per tant, havíem d'assegurar que les polítiques d'habitatge no eren subjectes a canvis de forma anual i, per tant, polítiques conjunturals, sinó polítiques estructurals, amb voluntat política des del país, des del municipi. L'Ajuntament de Girona des de fa anys ve potenciant aquesta oficina i, òbviament, nosaltres seguirem fent-ho. Penseu que si la Generalitat aporta un topall de 200.000 euros, la resta, fins als 650.000 euros de pressupost, l'està aportant l'Ajuntament. Des del consistori apunten que aviat s'aprovarà un nou pla local d'habitatge amb noves mesures. El govern municipal té la voluntat de potenciar la rehabilitació del parc d'habitatge existent i recorden que tenen un pressupost d'1 milió d'euros per comprar més habitatge. En aquests moments estan en marxa una nova promoció a Can Gibert i 5 més a Domeny. La Generalitat va presentar ahir un nou circuit d'urgència per casos de maltractaments a persones grans a Girona. Es tracta d'un circuit pioner a Catalunya que preveu habilitar 2 o 3 llits en equipaments residencials per donar cobertura d'allotjament temporal d'urgència per persones grans en situació de maltractament greu. La directora dels Serveis Territorials de Drets Socials a Girona, Elga Noell, ha presentat el nou itinerari durant la segona reunió de la Comissió Institucional contra els Maltractaments a les Persones Grans al de la Vegueria de Girona. S'ha creat de manera que si es detecta per part d'un ingrés hospitalari, per part d'una referent de l'àrea bàsica de serveis socials o per part de qui sigui un maltractament, aquesta persona s'activarà tot un circuit i aquesta persona podrà ingressar en un centre de la demarcació, un centre residencial, de manera provisional mentre es solucioni aquest problema que té i que l'està afectant en la seva vida.
S'ha fet un protocol i hi ha uns indicadors. El primer, evidentment, és que el maltractament afecti el risc vital en aquella persona, per tant, que afecti la seva vida. Si hi ha aquest indicador, lògicament s'activarà tot ja directament el protocol. I llavors hi haurà uns altres indicadors, no, que matisen una mica la situació de la persona. Un és que tingui xarxa familiar, l'altre és que tingui una xarxa, un entorn de xarxa que no sigui familiar, però que pugui tenir algun veí o algun amic on es pugui acollir aquesta persona, i finalment és que la convivència d'aquesta persona gran amb la persona maltractadora. Evidentment aquest és ja el més agreujant. L'aeroport de Girona supera els 217.000 passatgers al maig, registrant un 77% de viatgers més que durant el mateix mes de l'any passat. L'aeroport ha operat 2.390 vols, un 53,3% més. Des de principis d'any ja han passat per la terminal de Vilobí gairebé mig milió de passatgers, una dada que frega el 85% més que la del mateix període de l'any passat. Pel que fa als moviments, l'aeroport ha operat 2.390 vols, un 53,3% més que el maig del 2023. En càrrega, durant el mes de maig s'han transportat 10,4 tones de mercaderia, un 178,3% més que en el mateix mes de l'any passat. En l'acumulat des de l'inici d'aquest any s'han transportat 50 tones, un 8,9% més que el mateix període del 2023. La Guàrdia Civil ha informat d'un operatiu policial dut a terme a Sala aquest dimarts i a diverses províncies espanyoles contra un conglomerat de pàgines web de contingut jihadista que es va saldar amb diversos registres i amb la detenció de 9 persones, 4 d'elles a Sal. L'operació, que es va dur a terme de forma simultània a les províncies d'Almeria, Cádiz i Girona i a Santa Cruz de Tenerife per part d'agents de la Unitat Especial, forma part d'una investigació que encara continua oberta i es troba sota secret de sumari. Els 4 detinguts a Sal podrien ser presumptes autors d'un delicte d'adoctrinament terrorista. Els agents desplaçats des de Madrid van intervenir al municipi gironí una gran quantitat de material informàtic que està sent analitzat. Els 4 detinguts han estat traslladats a Madrid per passar a disposició judicial. L'Ajuntament de Girona va acollir la iniciativa Solidarity Rising per la campanya Bike for Western Sahara, on dos activistes dels drets humans pedalen per tot el món amb l'objectiu de sensibilitzar i lluitar contra la vulneració dels drets i les condicions de vida del poble saharaui. Aquest dimarts, l'Ajuntament de Girona va rebre els activistes de la iniciativa Solidarity Rising i la campanya Bike for Western Sahara. Aquest col·lectiu d'activistes, liderat pel suec Benjamin Ladra i la kurda Sana Ghotbi, juntament amb dos ciclistes procedents de l'Índia, estan duent a terme un recorregut de 30.000 quilòmetres en bicicleta, passant per 30 països. L'objectiu d'aquesta travessia és crear consciència a nivell mundial sobre la flagrant vulneració dels drets humans i les condicions de vida a les que estan sotmeses el poble sahrauí. Tanmateix, busca mobilitzar l'opinió pública per la implementació immediata d'un referèndum lliure i just al Sàhara Occidental. En Sàhara Occidental, avui està totalment dentro de una ocupació militar. Los Marruecos están ocupando 80% de Sahara Occidental, y dentro de la ocupación los saharauis no pueden estudiar en la universidad, no pueden conseguir de salud, de médicos, y también tienen muchas dificultades de conseguir trabajo, no pueden protestar, no pueden crear asociaciones, no tienen ningún derecho humano. I los Marruecos no permiten que los periodistas entren a Sahara Occidental. Fins ara han recorregut més de 24.000 quilòmetres i han passat per 24 països, organitzant esdeveniments públics, parlant a universitats, amb polítics i mitjans de comunicació. Y también es muy importante que hay organizaciones en España, en Cataluña, que están apoyando a los saharauis que viven en los campamentos, y ellos también están siempre en necesidad de ayuda, de voluntarios, y es muy importante que todos que están mirando esto, que van a buscar sobre asociaciones como ACAPS y van a ser voluntarios para ayudar a esos proyectos. La seva destinació final és el campament de refugiats d'Algèria, on viuen 20.000 refugiats sahrauís.
Amb aquesta iniciativa esperen donar visibilitat a la situació del Sàhara Occidental i pressionar per una solució justa i pacífica al conflicte. L'Auditori de Girona celebra la seva majoria d'edat i ho fa amb un programa extens amb música clàssica i moderna d'artistes d'àmbit nacional i internacional, com Miguel Poveda i Grigori Skolov. L'enguany l'artista convidat serà la gironina funambulista Mariona Moya, coneguda com la Còrcoles. L'Auditori de Girona ha presentat el programa per aquesta nova temporada, que s'estendrà des de l'octubre al juliol del 2025. Enguany amb una seixantena de propostes d'àmbit català, estatal i internacional, i amb diversos estils, des de músiques modernes com clàssiques, amb artistes reconeguts com Miguel Poveda, qui obrirà la temporada, Marisa Monte i Grigori Sokolov, entre d'altres. En total, els concerts componen aproximadament el 90% de la programació i es completarà pròximament amb noves incorporacions. Tot i els grans artistes internacionals, cal destacar que un 70% dels artistes provenen de Catalunya, fet que consolida l'equipament com un motor de creació i exhibició de la música del país. Aquest any també és un any especial, fem els 18 anys, la majoria d'edat, i crec que també es reflecteix perquè hi ha un element que ens sembla fonamental, que és aquest increscendo. Moltes vegades estem acostumats, i ho he dit en alguna altra ocasió, de que si vols escoltar algun grup de música bo t'has de moure i no pots estar a casa teva, doncs en aquest cas no. En aquest cas és que no cal que et desplacis. La qualitat la tenim aquí. En aquesta temporada, l'artista de circ convidada és la gironina especialitzada en funambulisme Mariona Moya, coneguda com la Còrcoles, que oferirà tres propostes que inclou Jonks, una peça de nova creació per encàrrec de l'Auditori de Girona. La voluntat d'estar al costat dels artistes té una altra dimensió, que és la figura de l'artista convidada. Una figura en la qual volem provocar el diàleg i la contaminació d'aquesta ànima musical de l'Auditori amb altres expressions artístiques. I ara creiem que era un bon moment pel circ. I ho fem de la mà d'una artista gironina de circ i que és reconeguda com un dels referents femenins en el funambulisme a nivell europeu. Pel que fa al projecte social i educatiu, l'Auditori Obert ofereix 12 xerrades prèvies per preparar els concerts, 3 concerts comunitaris i 5 per escolars, en què cal destacar propostes com la Venècia de Vivaldi amb un concurs de màscares entre el públic i també el concurs participatiu de Tirant lo Blanc, en què els cors de Girona s'uniran per interpretar la reconeguda cantata. L'aplec de la Font del Mas Vilà ha tornat després de 14 anys amb activitats, una actuació musical i la rossada popular. El passat diumenge, Riudellots de la Selva va celebrar una nova edició del popular Aplec de la Font del Mas Vilà, després de 14 anys aturado. Organitzat per l'agrupació sardanista de Riudellots i els organitzadors de l'Aplec, l'edició s'ha iniciat a primera hora amb una caminada fins a la Fundació Mona, on van poder fer una visita guiada per les instal·lacions del Centre de Recuperació i Rehabilitació de Primats. L'objectiu no és altre que recuperar tradicions populars, o sigui, recuperar aquestes trobades que això fa molt de poble. Nosaltres és una cosa que tenim l'equip de govern, tot el plenari, és ben dit. Tenim molt present, no?, que un poble és viu si hi ha activitat, i aquesta és la raó de ser d'haver recuperat. Hem fet ja activitats de bon matí, hem anat a caminar, com podeu veure, vaig vestit d'esport, que hem anat a veure a la Fundació Mona, també aprofitant que és un lloc que tenim aquí a mateix a Riudellots i que molta gent del poble no coneix. Seguidament va tenir lloc la missa a l'església i l'actuació musical de la coral Les Veus del Cric. Degut a la previsió de pluja, van traslladar el dinar i les activitats a la pista de l'escola. Tot i això, prop de 200 persones van gaudir de la rossada popular. I com podeu sentir, amb la coral de Les Veus del Cric, tot seguit farem la rossada popular i a la tarda hi haurà jocs per als nens i estem molt i molt contents de com ha anat. Em van trasbordar a la font i ara la font és seca, però ara és un paratge molt maco, la font de Mas Vilà. Avui no s'ha fet allà perquè inclement si era el temps, que diu que ha de venir pluja, que de moment no ha plogut, però bueno, ja. Però cada any se fa la font allà, allà va bé que no la font. L'Aplec ha finalitzat amb una audició de sardanes, jocs tradicionals per als més petits i un sorteig entre tots els participants. I aquest dilluns va tenir lloc a la Universitat de Girona l'acte Les lliçons de la càtedra del grafista, escriptor i fotògraf gironí Joaquim Corbert, on va explicar al públic diverses lliçons i records de la seva trajectòria.
El passat 10 de juny, la Universitat de Girona va acollir l'acte de les lliçons de la càtedra, de Joaquim Courbet. Courbet és un reconegut grafista, editor, escriptor i fotògraf gironí que compta amb nombrosos premis. Com a escriptor, ha publicat una dotzena de títols. A més, és fundador de Courbet Edicions, que inclou la Biblioteca Balbi. De la seva trajectòria com a fotògraf, s'ha conservat en el fons fotogràfic del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge de Girona unes 30.000 fotografies, que també són consultables en la pàgina web del centre. L'esdeveniment va comptar amb diverses lliçons i records, on va explicar al públic la història de la seva família que pertanyia al món de les arts gràfiques i com va viure l'evolució d'aquestes en el transcurs dels anys. Tanmateix, va parlar de la seva trajectòria professional com a fotògraf i el dràstic canvi de l'edició, així com els canvis a l'escriptura. En Joaquim sempre ha estimat Girona, col·laborant amb nombroses iniciatives culturals, socials i polítiques. Bé, Girona és una presència que l'he tingut sempre a prop i que l'he viscuda en la seva història, en la seva cultura i des de totes les vessants. Per tant, doncs, Girona sempre ha estat l'alfa i l'omega de la meva vida en aquest sentit. El que no hem de creure és que la cultura és una cosa que sorgeix per generació espontània. La cultura la forgem entre tots i, per tant, si des de les institucions, sobretot, i la gent en general, no ens preocupem de fomentar-la, la cultura anirà decaiguent. Joaquim Courbet és un gran promotor de la llengua catalana i amb un gran amor a les terres gironines, representant-ho així en els seus llibres. Una llengua, bàsicament, el que s'ha de fer és parlar-la, i això és el que hem de fer, parlar-la. Alguns dels seus llibres més destacats són Cròniques de Trístia, El Ter, Crònica d'un riu i La tardor catalana. A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre... i... oh! Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stain, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Aquest estiu tinc ganes de fer nous amics. Anar amb bicicleta, anar d'excursió, jugar, ballar, saltar, pintar, banyar-me... Aquest estiu, al GEC, m'ho passaré bé. Aquest estiu, viu l'estiu al GEC. T'oferim una vintena d'activitats, amb casals de lleure i campus esportius. Piscina tots els dies, matí i tarda, servei de menjador i moltíssima diversió. Entra a viulestiualgec.cat. Viu la música del país al Musicant de Campllong, del 26 al 30 de juny. Amb Ekaterina Zaitseva, Pep Jimeno i Xomara Abello. Ja no ens passa, els Amics de les Arts. No ens n'amaguem. Helena Gadel. Joan Isaac. Entrades ja a la venda a musicantcampllong.cat. Del 26 al 30 de juny, al Musicant de Campllong. No t'ho perdis. Servei Estació. Ens renovem. Vine i descobriràs el canvi. Nous espais comercials, noves solucions per la llar, bricolatge, ferreteria, pintures, materials escolars... Col·locació i repartiment a domicili. Tallem a mida tots els materials. Pàrquing gratuït una hora a la plaça 1 d'octubre. Horari ininterromput de dilluns a dissabte de 9 del matí a 9 del vespre. Ens trobareu al carrer Sèquia 20 de Girona. Servei Estació. Vine i descobreix el canvi. Hola, em dic Leila i voldria ensenyar català. Pren la paraula. Tria Filologia Catalana. Podràs ajudar els teus alumnes a descobrir i estimar la llengua i la literatura catalanes. Ei, jo som la Carla i m'agradaria fer feina
per la qualitat del català. Podràs assessorar els mitjans, les editorials i les empreses. Hola, sóc Glicker i voldria fer créixer l'ús del català. Podràs dinamitzar l'ús de la llengua. Em diuen Pau i m'interessen la llengua i la intel·ligència artificial. Podràs impulsar el català al món digital i en les tecnologies de la llengua. Tria Filologia Catalana. Un grau amb un 100% d'inserció laboral i múltiples sortides professionals. Amb la col·laboració de la xarxa Vives d'Universitats. Generalitat de Catalunya. El Girona té encarrilats els dos primers fitxatges de la temporada 2024-2025. El club gironí ha tancat l'acord amb el central txec Ladislav Krejci i l'extrem uruguaià Luciano Rodríguez per encetar el mercat de fitxatges del proper curs. L'acord amb els futbolistes és total i només està pendent de l'anunci oficial, que es farà en breus. Krejci prové de l'Esparta de Praga i Luciano Rodríguez del Liverpool de Montevideo. Dues incorporacions de luxe per la plantilla gironina que espera que donin un rendiment immediat degut a la inversió que es farà amb els dos. L'equip gironí es gastarà al voltant de 25 milions d'euros per fitxar els dos jugadors, prop de 10 pel defensa txec i de gairebé 15 pel davanter uruguaià. Així doncs, Ladislav i Luciano es convertiran en els primers fitxatges de la temporada i en els més cars de la història del club. Per altra banda, com ja avisàvem fa dies, Aleix García serà la primera sortida. El futbolista d'Ulldecona ja posa rumb al Bayer Leverkusen i posarà punt i final a la seva etapa a l'equip gironí. El jugador es convertirà en futbolista del quadre de Xavi Alonso en les properes hores i s'espera que el seu traspàs es tanqui en uns 12 milions d'euros. Volíem dir 18 milions d'euros. Sense pausa però sense pressa, les obres de la ciutat esportiva del Girona avancen a bon ritme per poder acollir l'equip de Michel a partir del 10 de juliol, quan arrenqui la temporada. Ja han començat els treballs d'instal·lació de la gespa al centre d'entrenament i també s'han col·locat mòduls pel gimnàs i els despatxos del cos tècnic. Uns processos que formen part tot just de la primera fase del projecte. Així doncs, tot fa pensar que la ciutat esportiva estarà llesta quan l'equip gironí s'incorpori als entrenaments el proper mes de juliol. El bàsquet Girona ha presentat els abonaments de cara a la campanya 2024-2025, encara pendents de la possibilitat de jugar a Europa. Es mouran entre els 190 i els 390 euros i Fontejau tindrà una nova segmentació amb la introducció de dues cantonades. El bàsquet Girona ha presentat la campanya d'abonaments de cara al curs vinent 2024-2025. El club va tancar la temporada passada amb 4.200 abonats, que serà el mateix número per a la propera temporada. A nivell de persones abonades, per renovar no cal fer absolutament res, si es volen mantenir la mateixa localitat, és completament automàtica. Pel que respecta a baixes, canvis de localitat i modificació de dades, de forma més específica, recordar que el canvi de localitat sempre serà induït en base a les baixes que es disposin i la localització de les mateixes. Pel que respecta a cobraments, serà durant la setmana del 24 al 28 de juny. El dia concret anirà vinculat a la particularitat o la entitat bancària de cada persona abonada. En aquest cas, recordar que el club ofereix a les persones abonades la possibilitat de fraccionar el pagament en dos venciments. L'1 de juliol començaríem amb les noves altes, la llista d'espera, únic i exclusivament per aquest registre, segons l'ordre d'arribada, i recordar el mateix. Podrem donar tantes altes com baixes es donin. Un club que segueix treballant perquè la gent que està en llista d'espera, que ara mateix són 2.000 persones, es sentin vinculades a l'entitat d'alguna altra manera. Tot i a dia d'avui, no poder acollir-les a totes pel que fa a l'aforament. Així doncs, el bàsquet Girona les mira de premiar en aquestes persones mitjançant altres serveis. Sempre tenen prioritat a l'hora de qualsevol acció que fem, ja sigui venda d'entrades, quan surti realment el calendari, ells seran els primers que podran comprar. En cas de poder ampliar grades, evidentment, ells són els primers que podran fer-se abonats. Una altra novetat és que tindrem més seients de fila zero, ampliem seients i també una mica el servei de fila zero. Fontejau també tindrà com a segur Estefi Batlle una nova segmentació, amb la introducció de dues cantonades i de seients a la fila zero. D'aquesta manera, els preus dels carnets oscil·laran entre els 190 i els 390 euros.
en funció de la localització de l'espectador al pavelló. Els preus inclouran els 17 partits d'ACB i en cas que s'acabi jugant competició europea, encara a l'espera de la resolució de la FIBA, s'estudiarà si s'acaba fent un reajustament. Per tant, els abonats ja poden prendre des de ja la decisió definitiva de si renovar el seu carnet d'abonat de cara a la següent campanya. Com els vam avançar ahir, l'Uni Girona ha confirmat l'arribada de la base Clara Lundqvist per la pròxima temporada. La jugadora sueca ve de guanyar la Copa i la Lliga Sueca amb el Sordejale, l'equip que dirigia l'extècnic de l'Espart, Bernat Cano. Lundqvist és una base internacional sueca de 25 anys, d'1,73 metres d'alçada. Aquesta ha sigut la seva segona temporada a l'equip suec, on ha estat triada com a MVP de la Lliga del seu país. Una jove que arriba per donar energia, treball i agressivitat a la posició de base. Així doncs, Lundqvist és la darrera jugadora sueca que arriba a l'Uni, on tradicionalment hi han triomfat. L'última ha estat Regan Magarity i abans també havien passat Eldebrink o Drame. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. L'Ajuntament de Girona i l'Agència de l'Habitatge de Catalunya han signat un conveni de col·laboració que permetrà que l'Oficina Local d'Habitatge de la ciutat pugui prestar tots els serveis relacionats amb l'habitatge. La Generalitat donarà una ajuda econòmica per reforçar-la. 4 dels 9 detinguts en una operació antijihadista a nivell estatal són de Salt. Durant l'operatiu es van requisar nombrosos arxius i material informàtic. Han estat traslladats a Madrid per passar a disposició judicial. La Universitat de Girona ha acollit aquesta setmana l'acte Les lliçons de la càtedra, amb Joaquim Corbet. Corbet és un reconegut grafista, editor, escriptor i fotògraf gironí que compta amb nombrosos premis. El Girona deixa encarrilats els dos primers fitxatges de la temporada. El club gironí ha tancat l'acord amb el central xec Ladislav Kreshi i amb l'extrem uruguaià Luciano Rodríguez. D'altra banda, Aleix García serà la primera sortida. I fins aquí l'informatiu. Nosaltres tornem, com sempre, a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.